Hola, són les 10 del matí i és el moment de començar el BTV+. Des de l'estudi 1 de Barcelona FM, que podeu seguir també des de la tele a BTV i des del portal btv.cat. Els que ens escolteu i veieu podeu participar a través de les xarxes socials i de Twitter amb l'etiqueta versió BTV Escoles. Tenim amb nosaltres el president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Bon dia. Hola, molt bon dia. Els entrevistadors són els alumnes de quart, cinquè, tercer i sisè de primària de l'escola Nou Patufet, que durant dies hem estat preparant amb els nostres companys les preguntes. Ara ens presentem un a un. Hola, jo em dic Jan. Hola, jo em dic Manel i és un honor estar amb vostè, president. Hola, jo em dic David. Jo em dic Miquel i tinc 10 anys. Jo em dic Clàudia i tinc 10 anys. Jo em dic Aina i tinc 11 anys. I jo em dic Carles i tinc 53 anys. Comencem per la primera pregunta. Quines millores vol fer al sistema educatiu? Totes les millores que vagin en el marc de la Llei d'Educació de Catalunya. Sabeu que ens hem dotat d'una llei que va costar molt de temps posar-nos d'acord, però que finalment la tenim, que és una llei que sempre es pot millorar, lògicament, però que en aquesta llei ja hi ha previstes tot el desplegament de les millores que ha de tenir el sistema educatiu de Catalunya, que, malgrat tot, és un dels grans sistemes educatius i un dels grans serveis públics que té aquest país. Què farà Catalunya? Tot el que faci farà allò que vulgui la gent de Catalunya, és a dir, els catalans. Catalunya serà allò que els catalans vulguem i que ens posem d'acord a fer. Per tant, si fem allò que han vingut fent els catalans que han vingut darrere nostra, segur que ho farem molt bé, perquè darrere nostra hi ha hagut generacions de gent que en el terreny de la cultura, en el terreny de la indústria, de l'economia, de l'arquitectura, fins i tot en situacions d'una gran dificultat, crisi econòmica, de guerres, de dictadures, han aconseguit que aquest país sigui excel·lent. Per tant, nosaltres tenim una gran responsabilitat i és que amb el que tinguem a les mans i el que entre tots decidim, continuar fent un gran país. Quina serà la capital de Catalunya independent? Barcelona és la capital de Catalunya i a més ens en sentim molt orgullosos de la capitalitat de Barcelona perquè és no només la capital de Catalunya, sinó que jo m'atreviria a dir que és una de les capitals del món. És una de les grans ciutats del món. L'hem de cuidar molt i a més, Barcelona sempre, darrerament sobretot, ha tingut una vocació de lideratge a Catalunya. Dit això, és veritat que a Catalunya hi ha altres capitalitats. I això ens omple d'orgull, perquè un país que té, òbviament, una gran cap i casal, que en diem, però que és capaç de tenir ciutats mitjanes o petites, que cadascuna d'elles té una especificitat en el territori. Aquí al costat tenim l'Hospitalet, que és la segona ciutat de Catalunya, que està treballant molt bé en unes direccions determinades. Tenim Badalona, que és la tercera ciutat de Catalunya. Tenim Tarragona, amb la seva gran potència química i, evidentment, turística. Tenim la part de Girona, amb la seva cultura, la seva gastronomia. Tenim Lleida i el seu enorme potencial en el terreny agroalimentari. Tot això també són capitalitats. Per tant, és la suma d'aquestes petites capitalitats liderades per la gran capital, que és Barcelona, que conformen el sistema de capitalitats de la futura república. Val. Tindrà exèrcit Catalunya? Aquesta és una discussió que l'ha de fer, primer, la ciutadania. Qui decideixi si Catalunya ha de tenir o no exèrcit han de ser els ciutadans, amb la discussió que ara es posarà en marxa sobre la futura Constitució. Tots hi hem de dir alguna cosa. En segon lloc, ho decidirà, a partir d'aquestes aportacions ciutadanes, el Parlament que s'esculli d'aquest procés constituent. I en tercer, finalment, tothom amb el seu vot, amb el seu referèndum, dirà si li agrada o no una Constitució que reculli o no que hi hagi exèrcit. Dit això, també crec que hem de tenir molt clar que ha d'haver-hi política de defensa. Que no passa necessàriament per tenir un exèrcit convencionals, amb tancs i avions i aquestes coses que són molt cares, però que sí que ha d'haver una política de defensa, que vol dir intel·ligència de defensa, que vol dir també estar preparats pel que de fet avui és la gran amenaça, que és la ciberdelinqüència i el ciberterrorisme.
I això passa a la xarxa, i a la xarxa els tancs no hi fan cap feina, i en canvi necessites gent molt preparada que pugui participar d'aquest combat mundial contra les grans amenaces que es produeixen, que avui dia, insisteixo, es fan també, o sobretot, a dintre de la xarxa. Per tant, política de defensa hem de tenir una política de defensa nacional, però si això ha de passar o no per un exèrcit convencional, jo crec que per un exèrcit convencional no hi ha de passar, però en tot cas això serà una decisió que prendrà la ciutadania. Creus que li anirà bé a Catalunya si és independent? Li anirà molt bé. Li anirà molt bé perquè si som capaços, amb totes les dificultats que tenim, que són moltes, de tirar endavant, justament fa 2 dies sortien les xifres de l'atur i Catalunya liderava la reducció de l'atur a tot Espanya, de llarg. Perquè de fet en el conjunt d'Espanya va créixer i a Catalunya va disminuir de més de 7.000 persones. Per tant, si som capaços de tenir bons indicadors en exportació, en inversió estrangera, en atracció de fons per recerca i coneixement, imagineu-vos de què seríem capaços de tenir un estat a favor, de tenir un estat propi que pogués anar pel món en primera persona i pogués negociar directament amb la Unió Europea, que pogués negociar directament amb altres estats i fer intercanvis productius pel teixit econòmic, pel teixit social. Això, evidentment, i de fet, en aquest sentit t'he de dir que independentment de les opinions polítiques de si és bo o no és bo que hi hagi una independència, la immensa majoria dels experts, pensin el que pensin, tots admeten que una Catalunya independent seria efectivament molt viable. Creus que estàs preparat per ser president de Catalunya si és independent? Jo crec que sí, però que per descomptat que no sóc l'únic que estic preparat per ser president d'una Catalunya independent, i estic convençut que els presidents que hi hagi d'haver a Catalunya seran sempre, i esperem que siguin així, sempre millors dels precedents. Està fent alguna cosa perquè sortim de la crisi? Sí, de fet és el que fem cada dia. Quan ens aixequem, quan anem a dormir, sempre tenim al cap les prioritats que tot govern ha de tenir, i si m'ho permet ja ho tenia com a alcalde de Girona. És a dir, quina és la prioritat? Per què intentem fer un nou país? Per què portem lleis a aprovació i ens discutim? Per la gent. Els països no són coses estàtiques i inerts com pot ser aquesta taula. Els països són la gent i el que vol la gent. I què li passa avui a la gent de Catalunya? Doncs que una gran part no té feina, o que una part de la que té feina no arriba a final de mes o no en té prou per sortir de la precarietat o de la pobresa, i que se'ns poden cronificar unes situacions que com a país no ens podem permetre. I per tant, de fer totes les lluites que fem, des del plantejament d'un país independent fins a la defensa de les transferències que ens deu l'Estat, tot va encaminat, tot, absolutament tot, a garantir que les generacions futures puguin viure amb dignitat en aquest país. Per què va deixar el periodisme? Per què va deixar el periodisme? Bé, jo vaig dedicar molts anys al periodisme. De fet, jo em continuo sentint periodista. És a dir, el periodisme, si el tens com a vocació, que és el meu cas, no el deixes mai, encara que no l'exerceixis. I, a més, la mirada periodística jo no l'he perduda. I de fet, intento tenir-la perquè m'ajuda a la meva feina. Vaig deixar el periodisme actiu, vaig deixar de treballar en mitjà de comunicació, no he deixat de ser periodista, però és veritat que en un moment determinat de la meva vida, que ja havia fet una trajectòria en mitjans de comunicació, se'm fa un plantejament que jo no havia buscat de poder participar a la política. I en aquests casos, jo que vinc d'una tradició en què, en fi, ens va semblar, i me continua semblant, que una manera molt noble de contribuir al proïsme és a partir de la política, em va semblar que en aquell moment jo estava en condicions de fer una aportació a la política, i és el que em va fer decidir abandonar la feina i continuar i apostar per fer política. Què és el que més t'agrada de la teva feina? El contacte amb la gent. És la part, diguem-ne, que m'agrada més. La part que m'agrada menys és la de despatx, d'estar tancat a dintre, que s'ha de fer, i que òbviament és molt important fer-la, però quan parles amb gent, amb la gent que ve a plantejar un problema, o la gent que espera respostes, o que espera simplement acompanyament del govern de la Generalitat o del president de la Generalitat, aquesta és la part que crec que és més gratificant de la política, perquè en veus el destinatari final de la teva feina. Dius, jo treballo per aquesta gent, que de fet som els seus servidors, som els servidors dels ciutadans, i per tant has d'intentar sempre posar-te a la seva pell, quan et ve a fer un plantejament, encara que tu no hi estiguis d'acord, intentar entendre quina és la part de raó que té i intentar servir el màxim de bé possible. Quins idiomes saps?
a part del català i el castellà, que com us podeu imaginar doncs, a la perfecció, tinc molta fluïdesa des de fa molts anys amb llengua francesa, em defenso raonablement amb l'anglès, tot i que no amb la fluïdesa que jo voldria, i tinc també un molt bon coneixement del romanès, que és una llengua que parlo i que entenc perfectament, a part de que he llegit sovint i no només genera cap dificultat, almenys si parlem de la part estàndard, l'italià i el portuguès, que els llegeixo a través de mitjans de comunicació o de noticiaris i em puc fer un seguiment acurat. Estàs d'acord amb que a Espanya hi hagi un rei? Això ho decidiran els espanyols i jo respectaré la decisió que prenguin. Jo sóc republicà, però el que decideixin els altres països si més és tenen la seva llibertat de decidir si hi ha una monarquia. Ells aposten per la monarquia. De fet, els partits que guanyen les eleccions a Espanya sempre són monàrquics. No n'hi ha cap que reivindiqui la república. Però si fos aquest el cas, estic convençut que es respectaria la voluntat de la majoria d'espanyols. Quins són els teus estudis? Jo vaig fer fins a segon de Filologia Catalana i després vaig deixar la carrera i em vaig dedicar a fer de periodista, primer de periodista de carrer, a la Batalla, i després ja més encàrrecs directius. Eres bon estudiant? Depèn. M'apassionava la llengua, la literatura, que en aquell moment només eren llengua i literatura castellanes, i m'encantaven i m'encanten. La història, fins i tot, eren assignatures que no sé si calia que estudiés gaire, m'agradaven molt, i en canvi les matemàtiques se m'entravessaven una mica. I en canvi, insòlitament, durant una època, la física se'm va donar molt bé. Quan Artur Mas et va dir que volia que fossis el seu substitut, com et vas quedar? Home, em vaig quedar una mica sobtat, una mica no, molt sobtat, perquè era un desenllaç a última hora de tot plegat, sobtat, per tant, i ja ho he explicat en alguna ocasió, no em va generar cap alegria, perquè m'ho proposava una persona que era el meu candidat a ser president, que era el candidat de milers de catalans que havien votat el president Mas per continuar sent president i en el que confiem molts. I per tant, me produïa tristesa que el president Mas hagués de prendre aquella decisió i alhora em sentia empès a acceptar, no diré a contracor, però acceptar aquella decisió, primer per correspondre al gest del president Mas de fer un sacrifici molt gran i alhora per contribuir a formar part de la solució que ens vam conjurar tots a fer, de continuar un procés en el qual molts catalans han dipositat grans esperances. I per això ens encarreguen que no ens encallem. I jo volia contribuir a no encallar-nos. Gràcies. Realment creus que Catalunya serà independent? En tinc el ple convenciment, si ho volen i ho volem la majoria dels catalans. Això és un tema democràtic. Allò que vulguem fer, si ens ho proposem col·lectivament, si ho fem de manera pacífica i democràtica, com ho estem fent, i som la majoria de gent que ho volem, allò es fa. És quan abans em preguntàveu sobre monarquia o república. Els sistemes polítics de cada comunitat de gent, de cada país, els decideix la gent. I el que avui es decideix no vol dir que d'aquí uns anys pugui ser diferent, perquè la gran gràcia de la democràcia és això, és que potser la vostra generació, quan tingueu ja més de 18 anys i pugueu votar, potser tindreu uns criteris diferents de les generacions anteriors i tindreu dret a canviar aquelles coses que per vosaltres ja no us funcionaran. I direu, escolteu, a mi aquesta Constitució que m'han deixat els meus avis ja no em serveix per construir-me com a persona o per tirar endavant el meu projecte de vida o professional. Necessito eines més noves i tindreu el dret a fer-ho. I aquesta és la gràcia de la democràcia, que no és una cotilla que una generació prepara i ja ho prepara per sempre, sinó que justament si ho volem, i en aquest cas doncs, si ho volem la majoria, doncs ho tirarem endavant. A quina escola anaves? T'agradava com eren els teus mestres? Jo generalment he anat
bàsicament fins que vaig fer tercer de l'antic sistema a l'escola pública del meu poble. Jo vaig néixer a Amer, i a partir de tercer vaig anar a un internat fins que vaig acabar el 8è al Col·legi Santa Maria del Collell. I vaig passar-me doncs, tots aquells... a la vostra edat. Jo estava internat en un col·legi al Pla de l'Estany, a la frontera amb la Garrotxa. Després vaig anar a l'institut públic a la meva localitat. De tots en tinc un bon record, tant dels professors com dels companys en general, i de tots he après i adquirit vivències que m'acompanyen i m'acompanyaran la resta de la meva vida. I, evidentment, són experiències molt contrastades, perquè ja us podeu imaginar que quan tens 9 anys i t'envien a un col·legi que durant 15 dies estàs allà sense anar a casa i t'has d'espavilar sol, això evidentment marca, però en el meu cas crec que va ser una experiència molt positiva i molt gratificant. Has treballat mai per projectes? La seva classe ha fet el projecte de Catalunya el trimestre passat. A la meva època no es treballava així, i a la meva època els models pedagògics no diré que fossin justets, perquè jo crec que els professors hi posaven molt bona voluntat, però evidentment no estaven pensats de la manera que feliçment avui estan pensats. Aquesta és una de les grans mancances, entre moltes altres, que tenien els sistemes del règim franquista, que és en els sistemes en què jo vaig ser educat, entre moltes altres mancances. I per tant no vaig tenir la sort que teniu vosaltres de tenir uns professors molt ben formats, molt motivats, amb autonomia, amb molta dedicació als alumnes, amb unes ràtios d'alumnes que a vegades potser no es poden complir del tot, però s'intenten complir, però que no tenen res a veure amb les ràtios d'alumnes que vaig conèixer quan jo feia la EGB. Li agrada Star Wars? No en soc un fan i aquí m'enxampareu perquè me preguntareu de noms i no sabré qui són. He seguit coses, no he vist totes les pel·lícules. Sí que recordo, però, quan es va estrenar la primera de les pel·lícules, que devia ser l'any 77, i vaig venir justament a Barcelona amb una cua immensa de gent per veure la primera entrega d'una pel·lícula que ja en aquell moment va aixecar una gran expectació i que al llarg dels anys s'ha demostrat com un dels grans fenòmens de la història del cinema. I per tant, m'agradi o no la ciència-ficció, davant d'un fenomen així, d'entrada t'has de treure el barret i dius, aquí hi ha una obra mestra. I per tant val la pena que m'hi fixi, no? I que tingui un mínim interès en aquesta superproducció que ha resistit molt bé al pas del temps. I no és fàcil. Tu agafes pel·lícules que es van estrenar el mateix any que Star Wars i és que et cauen de les mans. No han resistit al pas del temps. I en canvi Star Wars vol dir que estava molt ben feta, ja va ser pensada perquè tingués èxit en aquell moment, però pensant que les generacions futures probablement també els agradaria. I això és molt difícil d'aconseguir i Star Wars ho va aconseguir. A nosaltres ens agrada molt Star Wars. No sé per què, ja ho intuïa. A mi bastant m'agrada. Sí? Jo tinc totes les pel·lis menys a 7, que encara no l'he vist. Jo com el meu tiet és una miqueta pirata, jo ja tinc totes. Bueno, podem veure que no ho hem sentit, això. Li agrada escriure llibres i quants has escrit? Jo he escrit un llibre, he publicat un llibre que el vaig publicar l'any 94, que es diu Cata què? Cata what? Que era una mena de treball periodístic sobre de quina manera la premsa estrangera ha parlat de Catalunya en els últims anys, no? Jo agafava els fets de Prats de Molló, als anys 20, finals dels anys 20, i ho acabava després dels Jocs Olímpics de Barcelona. I agafava aquell període històric, intentant doncs, buscar en les hemeroteques, perquè en aquell moment no hi havia el Google, on hi vol treballar el nostre amic Manel, i amb fotocòpies, de retalls de paper, vaig intentar fer un relat de quina manera ens veien des de fora de Catalunya, els catalans. I aquest és un treball. A part d'això, he escrit infinitat de textos i alguns que no s'han publicat, d'altres que potser es publicaran, d'altres que han format part de treballs col·lectius. M'agrada escriure sobretot, ara ho puc fer-ho molt poc, però durant molts anys de la meva vida m'agradava escriure per mi, i ara ho puc fer poc. De jove ajudava a la pastisseria
dels seus pares que li sortia millor? Sí que hi ajudava. De fet, quan estava a l'Institut Amer, acabava els divendres i anava a casa, em posava el davantal, primer berenava, posava el davantal i ja treballava tot el cap de setmana fins diumenge a l'hora de dinar, que és quan plegàvem. I em tocava fer de tot, perquè jo no era un pastisser expert, de fet jo no havia fet els estudis de pastisseria que sí que havia fet el meu germà, i jo em dedicava doncs, a fer les feines més prosaiques d'una pastisseria, a fregar les llaunes, a cargolar els bracets, vigilar el forn que no es cremin els tortells, fer les feines més, diguem-ne, de manobra de la pastisseria. Per tant, jo no vaig ser mai un expert pastisser. Ara, dit això, si avui em féssiu fer un postre, segurament us podria preparar una mousse de xocolata deliciosa. Moltes gràcies. Hem llegit que tocava el baix. A quin grup tocava? Però intentava tocar el baix, perquè jo tocava la guitarra, però com que no era gaire bo tocant la guitarra, doncs en un grup de músics amateurs com érem aleshores, doncs diu, tu agafa el baix i fes els ritmes de baix bàsics per poder aguantar bé les peces, no? I m'agradava molt el baix. El grup es deia Zènit, però era un grup absolutament amateur, amb un període de la música en què no existia encara música en català, pràcticament, i tocaven per nosaltres, i per sort només tocaven per nosaltres i no vam fer cap gravació, o no n'ha sobreviscut cap, perquè la gent no pugui sentir lo malament que ho fèiem. Com has dit que es deia? Zènit, amb Z, Zènit. Hi posàvem accent. Tot i això, jo sempre he estat remenant algun instrument o un altre, m'agrada molt la música i de fet, si suposo que feu algun instrument, us recomano que el continueu fent, perquè és un llenguatge que, en el meu cas almenys, em permet expressar molt bé. Quin tipus de música li agrada? M'agrada tot. Seria més fàcil dir el que no m'agrada, perquè són molt poques coses, però que efectivament no m'agraden. La música disco, matxacona, i el funky m'acosta molt. La resta, per més radical que sigui, m'agrada des de la música barroca, m'agrada molt la música barroca i evidentment Beethoven, que per mi és un dels grans, o el més gran, fins me pot agradar el punk, o em pot agradar alguna cosa de heavy, o per descomptat la música electrònica més de laboratori, ben feta, que aposta per innovar, m'agrada, i trobo estímuls musicals en pràcticament totes les disciplines. El que passa que el refugi on jo em solo refugiar és potser més el blues, el rock blues. Per què va entrar al món de la política? Jo sóc una persona polititzada des que tinc ús de raó. Per tant, si em dius quan entro al món de la política, jo no diria que entro al món de la política quan sóc diputat, sinó que hi vaig entrar-hi molt aviat, quan estava acabant l'ensenyança general bàsica. Que no vol dir que em volgués dedicar a la política, però vaig prendre consciència que en aquell moment una manera de comprometre's en la construcció d'una societat millor, perquè veníem d'una dictadura, i jo era molt petitó, però jo entenia perfectament aquestes coses, una manera de comprometre't amb els altres era en aquell moment fer política. Perquè després ho he sabut més tard, però Joan Fuster té una frase que explica el perquè. Diu, la política o la fas o te la fan. I jo volia fer-la, no volia que me la fessin per mi. I vaig decidir participar. Durant molts anys va ser una participació voluntària, de persona que evidentment va votar sempre, alguna vegada he votat en blanc, però que sempre va votar, que participa, que s'informa, que mira les opcions polítiques dels diferents, que contrasta, que intenta participar del debat, que en un moment determinat, l'any 83, em faig militant de Convergència, perquè intento participar des de dintre, i continuo pensant que és una de les millors maneres que hi ha, per mi la millor manera que hi ha de construir una democràcia, que és implicant-te. Doncs jo em sento entrat a la política des que tinc ús de raó. Ara és veritat que hi ha un moment determinat que esdevinc un polític, que és quan el 2006, a final del 2006, surto escollit diputat al Parlament de Catalunya. En aquell moment faig un salt qualitatiu en aquest sentit i passo a fer feina política activa, perquè entenc que toca, que ve un moment en el país en què potser sí que en aquell moment i no abans, perfils com el meu poden fer alguna aportació. I me sento útil.
i me sento útil fent aportacions de millora de la societat a partir de la meva petita modèstia d'implicació política. Por la independència, creu que l'aconseguirem? Sí, abans el teu company ha fet aquesta pregunta i jo també, jo hi treballo per això des de que prenc consciència política i crec que no tenim una altra alternativa si volem garantir progrés, benestar i justícia per als nostres fills i els nostres nets. No hi veig una altra alternativa perquè el model actual ens porta a una lenta o accelerada decadència. Si no canviem, si no aconseguim que tinguem a les nostres mans els recursos i les eines per poder decidir les nostres polítiques, difícilment podrem donar resposta als greus desafiaments que tindrem plantejats, que de fet ja tenim, però sobretot en tindrem en el futur. Per tant, necessitem ser amos i senyors de les nostres eines, que vol dir que també decidirem la manera com ens hem de relacionar amb els altres pobles i que, òbviament, vol dir que ens hem d'implicar, sobretot amb l'estat espanyol i amb la comunitat europea, perquè són els nostres veïns, perquè és la nostra xarxa d'interessos, que no vol dir quan decidim ser independents que ja ens oblidem de tots. De fet, el que volem ser és interdependents. Però poder decidir de quina manera nosaltres ens relacionem amb els altres i contribuir, òbviament, al desenvolupament. I jo crec que ho serem si ho volem ser. Si ho volem, ho serem. I, òbviament, si no ho volem, no ho serem. I aquí sí que aquesta és la llei suprema, la voluntat de la gent. I si la voluntat de la gent demana que es canviïn lleis, s'han de canviar. I s'han de canviar per adequar-les a allò que vol la gent, que aquesta és l'essència de la democràcia. Li agrada el programa Polònia? Jo per feina l'he mirat poc a la meva vida a Polònia, i he tingut poc temps de mirar televisió en general, de fet. Alguna vegada l'he mirat, especialment quan jo no hi sortia, i em divertia molt. Ara que hi surto, tinc menys temps, és veritat, però com que tinc un gran respecte pels creadors, del que sigui, creadors culturals o creadors de sàtira política, intento que no m'afecti i que ells puguin fer la seva feina i que facin el que hagin de fer, i per tant no el miro ara. Quin partit d'Espanya vol que guanyi? El que decideixin els ciutadans espanyols, si és que hi ha eleccions, però de fet ja va haver-hi eleccions, i el que va decidir la majoria de votants va ser que efectivament el primer partit va ser el Partit Popular, però amb una gran pèrdua de suport, i el segon partit va ser el Partit Socialista, però també amb una pèrdua de suport. I van emergir altres forces, com sobretot el que representa Podemos i totes les seves diferents confluències, una força amb molta menys força en aquest cas que va ser Ciutadans, i altres forces més menors. I a Catalunya podem dir que el gruix de diputats independentistes, sumant a Democràcia i Llibertat i Esquerra Republicana, és un gruix important de diputats allà. Ara, avui ha d'haver-hi una votació al vespre que segurament no donarà cap sorpresa, previsiblement, i per tant Espanya continuarà sense tenir govern. D'acord. Vol dir que quedaran molts pocs dies perquè es posin d'acord, i si no es posen d'acord hi ha d'haver-hi eleccions, i veurem si les eleccions noves, si és que n'hi ha, que serien el 26 de juny, si és que n'hi ha, poden donar un resultat similar o gaire diferent del que tenim ara, amb la qual cosa aquest bucle en què estan pugui continuar. De quin equip de futbol és? Jo he estat sempre, diguéssim, originalment del Barça, i vaig anar a la final de Basilea, però si em demaneu de quin em sento, i de fet de l'únic club que he tingut carnet és del Girona, que és el club de la meva ciutat i és el club que, en fi, del qui he vist més partits, a qui em fa patir més, a qui m'ha generat més fortes emocions aquests darrers anys, sobretot la temporada passada, quan a l'últim minut de l'últim partit de Lliga vam perdre la possibilitat de pujar a primera divisió, i el segueixo, sí, el segueixo. Però, evidentment, ens hem de rendir tots davant del Barça, i el Barça és un club que em sembla que no és només el de molts catalans, sinó que molta gent del món el segueix amb admiració. Li agrada ser president? Si no m'agradés no ho faria, perquè ningú m'ha obligat a fer-ho. Ara, si diem m'agrada perquè és el meu hobby, és la meva afició, no és veritat, no és el meu divertimento. M'agrada en el sentit que és una gran responsabilitat, que és efectivament un honor immens,
en una oportunitat històrica pel país que és gairebé irrepetible, i per tant des d'aquest punt de vista, sí. Em dius, és un lloc per anar-hi a disfrutar? Home, prefereixo jugar un partit de futbol, a veure el Barça, si te refereixes en termes lúdics, en termes d'entreteniment o de passar-t'ho bé. Jo ho passo bé amb els amics, amb la família, fent tertúlia, amb vosaltres m'ho estic passant molt bé, això és la part agradable, però òbviament són moments d'una gran responsabilitat, i és des d'aquest punt de vista que dic que sí, que m'agrada, i que evidentment si no m'agradés no ho faria. S'imaginava que seria president de la Generalitat? No, rotundament no. No. I aquesta, potser aquesta... Això explica que vaig acceptar perquè em van enganxar amb la Guàrdia Baixada. Jo no m'havia plantejat mai ser president, i de fet si m'ho haguessin plantejat hagués dit amb temps i amb un altre escenari, i no em vull. No vaig tenir més oportunitat que fer-ho, i la veritat és que al costat d'això també t'he de dir que a mi no m'han espantat mai els reptes al llarg de la meva vida. Jo soc una persona proactiva, una persona que fins i tot m'agrada assumir un punt de risc, si convé, perquè si no s'avança. Si ets conservador i et conformes i et resignes, no vas gaire enlloc. I a vegades les circumstàncies et posen a la tessitura d'haver de prendre una decisió que tu no et havies plantejat mai i que tens molt poc temps per decidir-ho. I dius, què faig? I no tens tots els elements, on tens pocs per prendre una decisió, que ni tan sols pots reunir la família per dir-li, escolta'm, hi ha aquesta possibilitat, què us sembla? No pots ni negociar. Bé, doncs en aquests casos jo sóc de les persones que no s'espanta i que decideixo, escolta'm, la vida és progressar, és tirar endavant, és ser valent sense ser temerari. I per tant, com que jo he estat tota la vida així, doncs vaig veure'm amb cor d'acceptar-ho. A les teves filles li agrada que siguis president? Això els hi hauries de preguntar amb elles. Jo no puc parlar per elles, encara que una és molt petita i encara potser no té una opinió formada, però la gran sí que té una opinió formada sobre això, i elles el que voldrien és que jo passés més temps amb elles. És la primera entrevista que et fan uns nens? Com a president de la Generalitat, sí, però com a polític no, i diria que com a periodista tampoc, i me n'han fet diverses vegades. I he de dir també que la meva primera entrevista jo la vaig fer quan tenia pràcticament la teva edat. Tu tens 11 anys, no? Sí, doncs 11 o 12 anys la devia fer, i la vaig fer a Eivissa amb un director de diari, i en fi, recordo també doncs, que vaig preparar molt l'entrevista i va sortir el que vaig poder. Ho ha fet més bé vosaltres, que jo en aquell moment. Què opina del que diu Rajoy? A vegades Rajoy diu moltes coses, i algunes que són bastant insensates, i massa vegades no diu res. I per tant, gairebé preferiria opinar d'allò que no diu, que és molt eloqüent, que no pas d'allò que diu, que a vegades diu unes obvietats, com allò d'un plato és un plato i un vaso és un vaso. O la de l'europea. Però en canvi, quan li preguntem per coses molt serioses, no diu res. I jo, per exemple, a mi no m'ha ni trucat per felicitar-me per haver estat escollit president de la Generalitat. Això és una cosa que gairebé frega la mala educació, no? De dir, home, la descortesia. Però el que lamento és que no tingui res a dir del fet que hi ha 2 milions de persones a Catalunya que han votat tenir un estat independent, i que no sap i no contesta. Com el van escollir per ser president de la Generalitat? Em va escollir el Parlament de Catalunya, i jo vaig haver de presentar-me davant dels diputats, dels 135 diputats del Parlament, a fer un discurs que se'n diu d'investidura, vaig haver d'explicar quin seria el meu programa de govern, i els vaig haver de demanar el vot. I en van votar la majoria absoluta de diputats, i per tant és el Parlament que m'hi imposa, i és el Parlament que em pot treure, i és l'únic que em pot treure, el Parlament de Catalunya, o evidentment jo mateix, no? Sí. I per què no van consultar la ciutadania? Sí que es va consultar la ciutadania a través de les eleccions del 27 de setembre. És a dir, la ciutadania va ser consultada el 27 de setembre i escull uns 135 representants que van repartits en funció del nombre de vots de les diferents opcions. Els 135 representants, tots ells, són candidats potencials o possibles presidents de la Generalitat, perquè per ser president de la Generalitat has de ser diputat al Parlament. El que passa és que, per ser-ne, has de tenir el suport
de com a mínim la meitat més un dels vots del Parlament de Catalunya. I això no havia estat possible amb el president Mas perquè hi havia un bloqueig de la CUP que ens havia de facilitar els vots necessaris per investir-lo, no va ser possible, i quan no és possible poden passar dues coses. El que pot passar a Espanya, i és que no es posi d'acord ningú i hagi d'haver-hi repetir eleccions, a nosaltres ens semblava un fracàs col·lectiu tornar a traslladar un problema dels polítics en els ciutadans, o bé buscar una fórmula, que és el que el president Mas va triar, de consens per una majoria, i en aquest cas va ser la meva persona i jo havia de passar al sedàs del Parlament. Treballaves amb els teus pares a la pastisseria, però t'agrada el dolç? Sí, m'agrada molt. Soc molt llaminer. I a més, com viatjo pel món, sempre miro les pastisseries de cada país, perquè és un codi que puc entendre, saber com és aquell país, com treballen, amb quines matèries treballen, com barregen els ingredients. De fet, a través de la cuina també ho faig. M'agrada molt el món de la cuina i m'agrada la cultura gastronòmica, i he de dir que hem d'estar molt orgullosos de la pastisseria que tenim a Catalunya. Us ho dic molt sincerament, tenim una pastisseria d'un altíssim nivell i que gaudeix d'una gran reputació internacional. Li agrada això de ser el nou president de Catalunya? Si m'agrada ser president de Catalunya? Sí, això, si no m'agradés no hi seria, i crec que és això un gran honor. Jo sóc el 130è president de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya. És difícilment superable l'honor que representa aquesta situació, però ho és també pel moment i pel que ens toca fer i pel que el Parlament i els ciutadans del Parlament m'han encarregat a mi i al nostre govern de fer, de tirar endavant, que és una legislatura d'una gran complexitat però d'una gran transcendència i d'una gran importància, i per tant des d'aquest punt de vista no és que m'agradés, que m'apassiona. I també que això de sortir quasi cada dia a la tele, què pensen amb això? A mi no m'agrada ni veure'm a les fotografies ni veure'm a la tele, i per tant jo passo... No m'agrada, a mi no m'agrada. De puntetes. I quan m'han de fer fotografies, no és que ho passi malament, però... Sí, a mi no m'agrada, no m'agrada. Però ho faig amb molt de gust, i a més tothom que em demana una fotografia la faig. També és veritat que no és la primera. Jo, fent d'alcalde de Girona, encara que sigui a una escala més local, la meva presència als mitjans de comunicació també era quotidiana i ja hi estava una mica acostumat. Després, si pots, ens podem fer una foto. Sí, i tant. Cap problema. Algú té una pregunta? No. Doncs tenim una sorpresa per tu. Ah, sí? Sí. Volem tancar aquesta edició especial del BTV Més amb un pastís personalitzat, president. Carai. Volem agrair-li així que hagi col·laborat amb nosaltres en aquesta versió BTV a Escoles, i agrair-li la seva presència i també la presència dels 6 alumnes de l'Escola Nou Patufet. Enhorabona per aquesta bona feina que han fet. Què li ha semblat, president? Bueno, us felicito per l'entrevista, no només perquè veig que l'heu preparada bé, sinó perquè ho heu fet molt bé aquí, i abans m'heu enganyat, perquè m'heu dit que estàveu nervioses i nerviosos i no ho he vist. Estava més nerviós jo, perquè em sabia quin em sortiran. I per tant us felicito, jo crec que l'audiència us ho reconeixerà, i aquells de vosaltres que vulgueu ser periodistes avui heu fet una cosa que us en recordareu tota la vida. Jo me'n recordo la primera entrevista que us he dit abans que vaig fer, em recordo molt bé, i després aquesta sorpresa. Què li sembla? Creu que s'assembla al nino del pastís? No sé, això ho diu vosaltres, que sou... Jo crec que sí. Sí. Li falta una mica més de pèl, però... Encara més? Bé, com hem sentit que és llaminer i que li agraden els pastissos, doncs per agrair-li la seva col·laboració en aquest dia especial per BTV, doncs nosaltres tanquem aquí aquesta edició especial. Ara us deixem amb més espais d'aquesta programació especial feta avui tota per nens. Nosaltres ens retrobem dilluns en el nostre format habitual. Adéu-siau. Que vagi molt bé.